La vella cursenca és un compte d'Instagram que es dedica a rescatar fotos antigues del barri de les Corts. Al seu creador, la idea se li va ocórrer per casualitat. Va ser un dia, mirava informació del barri històrica a internet i no vaig trobar gaire informació i vaig decidir que, bueno, una mica canviar-ho. Llavors vaig intentar crear la vella cursenca amb pensament de crear més coses, com la pàgina web també o ficar-ho a Facebook. De moment, la majoria de les fotografies han estat cedides per l'arxiu de les Corts, però la idea és que amb el temps siguin els mateixos veïns els que facin públiques a través de Vella Cursenca fotos dels seus àlbums personals. La Luana és una de les veïnes que ha descobert el compte. Són molt especials i va haver-hi un cop molt xulo que vam posar una foto de casa meva ara, el 1930, crec, i no era més que un solar. Llavors era el solar, la foto estava feta des de la travessera de les Corts i darrere es veia la plaça de la Concòrdia i hi havia un pi on ara està casa meva. La vaig enviar a tota la meva família. Generacions ara no ens adonem de quan ha canviat el barri. A banda del compte d'Instagram, el Miquel també ha obert una pàgina web i planeja obrir-ne una al Facebook. El seu objectiu és crear tota una plataforma digital de memòria històrica i fins i tot constituir-se com a associació. Sempre he viscut aquí. Sincerament, he passat una infància i una joventut increïble aquí. I clar, quan tu vius experiències en un lloc, li vas agafant molta estima. Llavors et vas donant compte de la seva història, de la seva importància i t'enganxa.